I molt bones, fanàtics del whisky! I benvinguts a un nou capítol de... Whisky en català. Bueno, molt bé, avui començarem a fer coses interessants. Primer de tot, tenim un convidat especial, el senyor Jordi Salla, benvingut, que ens ha portat una joia especial. Tomaten Legacy. Exacte. Explica'ns Jo una mica. porto el que diuen, o en teoria, és el millor whisky del món. El millor que s'ha whisky dit del món. Ni més ni menys. aquestes últimes setmanes. O sigui, Exacte. arribem aquí Amb el millor el millor whisky del món. Una de les coses característiques és que diuen que és el millor whisky del món, però apte per totes les butxaques. Això anava a dir. On l'has comprat? Quant t'ha costat? 35 euros. 35 euros. Em sembla que Amazon estava per... Sí, més o menys. per això. Sí. Jo crec que L'han apujat perquè, clar... a partir de que ho van dir, jo ja el vaig que, buscar bueno, i ja començava a totalment pujar el preu. assequible per tots els budgets. Tomaten Legacy, millor whisky del món. Realment creus que és el millor whisky del món? L'has provat? Sí? És que és tot... Sí, evidentment. Evidentment no portes l'ampolla per obrir. No. Ja ho veig. És un whisky que a mi m'agrada molt, És un whisky de... però tot és... Vull dir, dels cadascú... teus, no? És un tipus Speyside, és molt suau, afruitat. Sí. Si estic ben informat, no? Bueno, anem-lo a provar, no? Exacte. Comencem, si de cas, i et comento. Molt bé. Quin seria el sabor Jo la primera cosa que... destacaries més? Jo la primera cosa que ja només mirant la caixa, dius, bueno, aquí no hi ha anyada. O sigui, em sembla que hi ha diferents versions del Tomaten Legacy, no sé si 2 o 3, i no està especificat. O sigui, fan un whisky, no li diuen quina anyada, normalment barregen varis, no, dins, però bueno, si és bo. Sí, perquè del tomatín hi ha aquest, que és poder el més econòmic, i llavors hi ha el de 12, hi ha el de 14, hi ha el de 18, i clar, com més anys, més car és. Normalment. Dius, per què aquest, que no té anyada, és el més econòmic, ha guanyat aquest premi? No em sorprendria que fos un 8 anys, mira el que et dic. Però no té res a veure l'anyada, o sigui, és com la Gabulin 12, que és molt millor que el 16, va com va. Bueno. Salut. Molt fi el nousi. És un whisky que entra molt bé. No... Totalment. És fi, no? És fi, això, molt bé. Dolç, no crema gens quan baixa per la gola. Té aquest toc fruitat. Molt dolç, molt fruita. Jo crec que m'atreviria a dir pera o poma, poder. Una mica de spiciness, d'espècie, especiat, tipus Talisker. Sí, perquè de cítric no, va més cap al... final, no? Però sí, molt equilibrat, no, tot? O sigui, entre tot, no hi ha cap cosa que... No, exacte. Bueno, el millor. No és un whisky que et destaqui molt una certa característica, així com a la Gabulin, només olorant-lo ja notes el fumat, o... No. Realment, sí, és un whisky que... Jo crec que se li poden trobar moltes coses, no? Per tant és complex, però tu li pots donar a un principiant i li agradaria, no? Sí. Un whisky que també es podria considerar introductori, no? Bueno, mira, jo aquí tinc el Tomaten 12 anys. Veig que l'has portat aquí... Que és... Una altra joia. Aquest, diguem que és el flagship, el whisky emblema de la destil·leria, i també ha guanyat un premi, ara parlarem dels premis, no? Perquè suposo que són premis de la seva categoria. Va per categoria, sí, però... Mira, anem a parlar d'això, perquè tinc aquí els meus apunts, no? O sigui, per què Tomaten Legacy està considerat el millor whisky del món? Exacte. Si realment ho és. Perquè, bueno, això és molt subjectiu, no? Sí. A veure, tot això ve, ja sabem, amb els titulars, moltes vegades, no? Un agafa una frase d'aquí, una cosa d'allà, i... Millor whisky del món. Bueno, no ben bé. T'haig de dir. Hi va haver una competició, una de les més
famoses que hi ha al món, no? Que es diu IWSC, IWC Awards, que és els International Wine and Spirit Competition, no? Perquè també cal remarcar a vegades, no? Que treuen un titular que diu millor whisky del món, no? Ha guanyat un premi i vas a mirar la competició i dius sí, el premi que ha organitzat la destil·leria de Tomatin, no? Que és la primera edició, no? Hi ha hagut 3 jutges que venen de la destil·leria. No, en aquest cas Tomatin Legacy, de fet, ha guanyat aquest premi d'aquí, que són 99 punts sobre 100 dins de la competició. Això és molt, de fet no hi ha ningú, no hi ha cap whisky que hagi guanyat 100 punts, vull dir, és el màxim. Saps quants whiskies es presentaven? Mira, et donaré unes quantes dades perquè ens fiquem en context, no? El IWSC és un event que té lloc anualment des de l'any 1969, vull dir, no van començar la setmana passada. El tast i l'avaluació dura 6 mesos, tenen 1.500 categories diferents, 250 jutges especialitzats que caten cada ítem, no només whiskies, tenen tot tipus durant 6 mesos, no? Exacte. Els caten a cegues i després fan una taula rodona on discuteixen els resultats, no? Per tant, no hi ha esbiaix ni de preu, ni de marca, ni res. Això et dona ja unes bones garanties, no? De que quan han provat això, realment el valor que li han donat és real, no? No els han comprat. No obstant, hem d'afegir que hi ha hagut 5 whiskies en la competició del 2022 que han obtingut 99 punts sobre 100. 5 whiskies? No, aquest no és l'únic. No és l'únic. Hi ha hagut 3 single malts, 2 blended. 2 d'aquests single malts han sigut Tomatin. Un ha sigut aquest, el Legacy, i un altre ha sigut el Tomatin Distillery 1976. Llavors hi ha hagut també un Dinston, hi ha hagut un Blackwell Alchemy, no els he provat els altres, però bueno, si ens centrem en els Tomatin, que són els que han guanyat aquests 99 sobre 100 punts, que és molt, entre aquest i el Distillery 1976, jo crec que el 1976 és el millor whisky del món. Per diverses raons. Primer de tot, no l'he provat, d'acord? Llavors, amb què et bases? No l'he provat simplement perquè molt poca gent l'ha provat, perquè encara no han tret l'ampolla al mercat, o sigui, no es pot comprar. Bueno, com t'ho pots imaginar, és un whisky que té 39 anys. Vull dir, aquest no sabem quants en té, però segurament no en té 39, ja t'ho dic ara. Vull dir, no està madurat tant de temps. Que ja no és apte per totes les butxaques, segur. I està fora de budget. Em sembla que si et sobren uns 4.000 o 6.000 euros pots anar a la subhasta que faran a Inverness el mes que ve i intentar comprar una... Em sembla que treuen un batch de 300 ampolles o... Va. I aquest altre whisky, a part dels 99 punts, també té un altre premi que donen a aquesta gent que es diu el Trophy aquest, no? I amb això em baso una mica per dir que aquest és millor, perquè ha obtingut 2 medalles d'or, 2 premis. En canvi aquest és molt bo, és molt assequible, però potser no és el millor whisky del món. Bueno, anem-nos a centrar en aquest, igualment, perquè l'altre no el comprarem, no el portarem, de moment. Exacte. No està dins del nostre budget. Mira, si vols, aquí tinc una taula de sabors, no? Que és el que ens... Això ve de la web de whisky.com, que és una web on la gent prova els whiskies, no? De tot internet, no? I qualsevol pot anar i valorar quins són els sabors que han trobat. Llavors hi ha tot un conjunt dels sabors que tothom ha trobat, no? I tinc aquí els dos, el Tomatin 12 i Legacy, no? Que aquest també es presentava, no? Aquest, sí, això anava a dir. Aquest també es va presentar i també va guanyar un premi, va guanyar 95 punts sobre 100, que és molt. És a dir, no són 99, però... Home, estem està nedant. No? O sigui, realment em sembla que van tenir 8 whiskies diferents, el senyor Tomatin. Pues la pregunta és el mateix whisky simplement amb més anyada? No. No és el mateix whisky, simplement. Pot ser, podria ser, que en aquest whisky hi hagin... comparteixin, no? O sigui, cosins germans, que diguem, no? Podria ser que
quan el senyor Whisky Blender va fer les barreges, hagués agafat en un mateix barril, no? Hagués acabat whisky dins d'aquesta ampolla i dins d'aquesta també, no? Però són dues coses diferents. O sigui, quan han embotellat aquest, han tingut en compte unes coses, quan han embotellat aquest unes altres diferents, i segurament no ho expliquen, no? Perquè això és el seu secret, però estic segur que hi ha diferència i no només va d'edat, això, no només va de maduració, va de trobar l'equilibri perfecte, com ja m'ha explicat. Anem a, si et sembla bé, anem a provar i anem a comparar aquests dos, no? I realment veurem si 99 punts són superiors als 95 de Tomatin 12. Jo la tinc per obrir l'ampolla, no soc tan ànsies com altres. El sogre, és culpa del sogre, això. Sí, normalment. Amb el sogre vam fer Tomatin i Glenlivet. I realment també és un whisky... Glenlivet és semblant, de fet. Afruitat, sí. És molt semblant, haig de dir. Però realment aquest ens va agradar més. Jo sóc un gran amant del Glenlivet, haig de dir. I t'explicaré una cosa, perquè Glenlivet, tal com Glenfiddich, Macallan, Glenfarclas, tots aquests whiskies són Speyside, tenen aquesta característica, no? Que no són fumats en general, són molt suaus, dolços, una mica fruitats, cítrics, una mica... Tomatin és una destil·leria que està diguem, a la frontera entre els Speyside i els Highland. D'acord? Està molt tocant a Inverness, no sé si coneixes la geografia d'Escòcia. Bueno, està una mica com entre un i l'altre, no? I alguns diuen... Normalment li diuen que és un Highland, no és un Speyside, però realment... De fet, aquí posa Highland. Aquí posa Highland, segurament, sí. Depèn de quin mapa et miris, varia una mica les regions, no? Depèn de quin mapa miris, queda dins, a fora... Bueno, està allà... Et marca la regió d'on és el whisky. Sí, però sí que és veritat que cada regió té una característica. Si, per exemple, te'n vas a Islay, no? Els Lagavulin, la Freud, són famosos per ser peated whiskies, no? Bueno, va, vinga. Anem a provar... Tomatin 12 anys. No m'ho esperava, m'ha sorprès amb aquest Tomatin 12. Aquest ja saps quants anys té. Només si et fixes, el color ja és una mica diferent, no? Compares els dos colors. Aquest seria més groguenc, més daurat, aquest seria més coure. No sé si és per l'ampolla, no? Però... No, jo crec que no, l'ampolla és la mateixa, no? Es pot apreciar un color més... Més daurat i més coure. Un color més fosc. Normalment, el del color fosc és que ha estat madurat en una barrica més jove, saps? Quan la barrica és jove, el whisky que hi ha dins absorbeix més la fusta i agafa més el color aquest de fusta, no? Perquè la primera vegada que vaig mirar la caixa dic, ostres, Bourbon en Billings. Ostres, no, veig que és un Highland Single Malt, però aquí posa Bourbon. En barriques de Bourbon, exacte. Sí, si no m'equivoco, normalment el que fan és... Tots els whiskies estan madurats en barriques que s'han utilitzat per alguna altra cosa abans. No fan servir barriques noves. Bueno, només els americans amb el Bourbon. Però els scotch normalment són usades. Sí, aquí diu, time in bourbon barrels and virgin oak cask brings a light sweetness. Sí, o sigui, barriques de bourbon i roure verge. Molt important la fusta. Sí. Molt semblant al Mousi. Una mica més suau. Més fresc, potser, no sé, en boca... No sé si és perquè hem tastat aquest, no? Però sí, li noto més també aromàtic. L'especiat final, no? Sí, aquí a la punta de la llengua, més especiat que... Jo el trobo potser més especiat que no pas... Afruitat, també. No tant com l'altre. No sé. Realment molt semblants, Farem la comparació. Espera, si vols agafar l'altre. Farem una mica d'aigua. Jo el noto més especiat i aquest més afruitat.
Sí, poder aquest té un sabor... Sí, ara poder veig una mica el que els jutges deien, no? Aquest té un sabor molt lleuger, molt lleuger. Vull dir, és un whisky que té 43 graus, no? És un whisky... vull dir, alcohol. Però entra molt bé, és molt suau. Sí, aquest entra més suau que no pas aquest. Aquest li costa una mica més, poder, no? Dins de la categoria aquesta. A veure, si vols aquí, jo tinc les notes del que va dir el jurat quan va tastar... És que això també és com... Bueno, evidentment, nosaltres no tenim el nas ni la llengua d'aquesta gent, no? Traduït, van dir alguna cosa així com llimona madura amb mel i vainilla dolça caracteritzen el nosing. Jo el toc de vanilla no l'he trobat, ni llimona tampoc. Jo el cítric, realment, em costa. Poder un apunt, però... Bueno. Més que el que tu deies, poma, pera, que no pas. Diu, mentre un agradable gust fresc de raïm arriba meravellosament al paladar. Raïm. Poder ser, una mica de remena, poder, no? Creant un acompanyament superb. Superb. Fragant i complex, amb un acabat harmoniós que perdura. Sí que és veritat que és un whisky que et queda. Queda el sabor aquí. Va de menys a més, potser, que no pas de més a menys. I no parlen de raïm, no? Però, per exemple, aquí, en les notes de whisky.com, la primera que et surt, no? Afruitat. Tomatin Legacy, afruitat, dolç, poma. Jo anava a dir pera, no? Poma. Poma, el nosing, i pinya. Jo això no l'he trobat, Mira, trobar-li totes les fruites és... Bueno, a veure, hi ha una llista aquí... La gent troba de tot. Però sí, de lo que destacaria més, potser sí, la poma, el raïm i la fruitat. Sí, raïm, aquí, em sembla que ningú l'ha trobat, Joder. Bueno, això és una mica subjectiu, no? Sí, exacte. Tampoc és que sigui tal qual, no? Sí que es diuen cítric, especiat, que és el que hem dit, no? Llimona... Cítric, potser no estic acostumat... Pebre, diu algú també, no? L'espècie. Meló, pebre, pera, vull dir. Pitted? Pitted? Algú hauria de tenir un mal dia. Depèn de com comparis els whiskies. La gent troba poma, bàsicament, com a fruita d'aquest. Sí que entre una poma i pera, jo li dic. El raïm... És que es nota, quan... Ja només amb nas ja notes que aquest és més suau que no pas aquest. Aquest és... Si realment ara perquè els dos gots no són iguals, però si jo et fiqués un i un altre got, els barregés... Provem-ho. Amb l'olor sabries dir-me quin és? Sí? Vols provar? Provem-ho. Fem un experiment? Vinga, fem l'experiment. A veure si té el millor nas de Catalunya. Bueno, va, vinga. Anem a provar això. He ficat 2 Glencairns iguals. Només jo sé quin és quin. D'acord. A veure, no miris. ¿Dónde està la pelotita? També pel color, si de cas l'agafo, l'oloro i et dic. Això, intenta no mirar el color, jo te'n dono un primer, a veure si saps quin és. Home. Jo en principi ho tinc clar. 12. I aquest. O sigui, quin? Aquest? El primer que has provat? És aquest. I aquest és aquest. Deixem-ho tornar a fer. Bueno, va. No, home, no. Segur que no, Barba? Segon intent. Segur que no. Ara ja els has barrejat molt. Ara jo ja no sé quin és quin, tampoc. O sigui... Aquest és el... Segur que no, Barba. Pel color... Ja està. Embarronats. Jo em sembla que ho sé, ja.
fica'ls on pertoca, a veure si... Aquest és el primer que has provat? Sí. No. Sí. El primer que he provat era el que m'ha semblat més potent en l'olor i en gust. I aquest és el que m'ha passat més suau. Sí, home. Jo crec que sí. Aquest és el Legacy, tu dius? No. Aquest és el de 12 anys? Sí. Bé, poder tenir raó. M'han semblat molt iguals aquests dos. Aquest és més fort, sí. Aquest és el 12, aquest el Legacy. Molt bé, Jordi Sandí. Bueno. Has obtingut un 99%, 99 punts a la nostra competició d'endevinar quin tomatin és quin. Veus? Gràcies. Més coses sobre aquests nois. A veure... Hem llegit la descripció del que van dir els jutges sobre aquest, cert? També van dir alguna cosa sobre el Tomatin 12. Vale? Si vols te la llegeixo i a veure si estem d'acord. Aquesta gent veu coses que... percep coses que els mortals no saben percebre. Per tant, sempre és bo saber què diuen, no? Diu, traduït per mi al català, no exacte, però... Un ric pastís tatín defineix el nas amb delicades aromes dolces de forner i pebre blanc. Jo el pebre el noto. Pebre blanc... Pebre blanc. Pebre blanc. Pebre. Diferenciar el nas o pebre i pebre blanc és complicadíssim. Jo que sóc pastisser i que ha fet referència a la Tatent, ha sigut... Això ho has notat tu? Sí, perquè no ho diuen enlloc, la canyella, però bueno... El dolç, la mel, que han comentat, ja t'hi porta una mica aquí, home. Perquè la Tatent es fa amb ron... Va cap al cantó del pastisser, no? Que utilitza aquests ingredients per als pastissos. Nosaltres fem servir ron per la Tatent, l'alcohol aquest... Bueno, sí, i trobo que hi quedaria, a més, maridat amb una Tatent. Podríem, sí, no? El pròxim dia, a part del millor whisky del món, podries portar també el millor pastís del món. I podries fer un maridatge, no? Suposo que el millor pastís del món ha fet i bo. I tant. A veure, què més? Diu, madur i afruitat al paladar. Òbviament. Sí. Meravellosament complex i distribuït. Amb això estic d'acord. És un whisky que té una distribució de sabors molt equilibrat. Molt ben, exacte, no? Molt ben fet. No hi ha res que realment trenqui el que més, no? És com allò quan et surt tot bé i quadrat, no? Amb un regust ric de malta, single malt, evidentment, una excel·lent harmonia i durada de l'acabat. Jo haig de dir que l'acabat m'agrada més aquest, l'acabat. Sí. Aquest té un acabat més fort, no et deixa amb aquest... Jo diria que va de més a menys. O sigui, quan te'l veus és com el notes. I llavors et va desapareixent. En canvi aquest, te'l veus i t'omple la boca sabor. Sí. Definitivament, jo havia provat Tomatin, no el Legacy. Haig de dir que no és un dels meus favorits. Però aquest whisky potser és el segon millor del món, no el primer. Haig de dir que és un molt bon whisky i pel preu que té, és fantàstic. Definitivament. Sí. Hauria d'estar a totes les estanteries de tota la gent que els agrada el whisky. Tots els amants del whisky. A tots els amants del whisky. I res, ho deixarem aquí per avui. Moltes gràcies, senyor... A tu i fins la propera, només faltaria. El millor whisky del món, el segon millor whisky del món. I ens veiem d'aquí poc. Salut i whisky!